obstacles. Al llarg del procés d'oposicions et trobaràs obstacles. Ja en vam parlar a la primera sessió de coach, però anem a parlar-ne una miqueta més. La primera cosa que et recomano fer és preveure quins possibles obstacles et trobaràs, perquè si els preveiem i els tenim ja catalogats, podem pensar possibles solucions. Obstacles que et pots trobar podrien ser una baixada de motivació repentina, o que t'havies proposat de fer una sèrie d'hores d'estudi a la setmana i no les pots complir. Per què? Doncs succeeixen temes familiars. Hauries de pensar en cadascuna dels impediments, cadascun dels obstacles que et trobaràs, com ho solucionaràs. Doncs mira, si jo havia previst estudiar el dimecres de 7 a 8 i el meu fill es posa malalt, doncs aprofitaré ja el cap de setmana que no sé qui em pot donar un cop de mà i faré 2 hores més. Tindré sempre aquest recurs per quan això passi. Doncs muntar-ho una mica de forma que quan hi hagi aquests imprevistos ja tinguis una sortida i no et generin tanta ansietat. Això és la primera cosa, el tema de preveure's. Segona cosa, amb cada obstacle que tinguis, abans de dir «Oh, quina merda!» i tot això, intenta, o després d'haver-ho fet, si ho necessites fer, intenta analitzar què ha passat, amb el cap una miqueta clar, reflexionar, buscar més solucions de les que hagin pogut determinar i aplicar-les però des de la calma. No t'agobies, sempre hi ha solucions. I sobretot, tingues com a molt present que és molt normal que hi hagi obstacles. És aquest una mica l'objectiu d'aquest vídeo. Fer-te saber que n'hi haurà. Per tant, ho podem normalitzar i que no ens generi tant d'estrès. Per últim, tercera cosa, sempre que hi hagi un impediment, que hi hagi un objectiu, visualitza. Visualitza la teva plaça, visualitza que bé estaràs quan tinguis plaça, que còmode estaràs, quina seguretat tindràs. Això t'ajudarà moltíssim a superar tots aquests impediments que et puguis trobar.